Soc la Cati Moreno, vaig néixer l'any 1955 i visc a Terrassa. Jo tenia 16 anys quan em van detenir. Va ser en una vaga el 27 d'octubre del 1971. Va ser una vaga general, jo era sindicalista, formava part d'un comitè d'empresa on jo treballava. Aquell dia vam formar piquets, vam anar a aturar moltes empreses i al final del dia es va fer una manifestació. En principi s'havia convocat a la Rambla de Terrassa, però estava totalment ocupada per la policia i llavors es va fer en un altre lloc, al carrer de la Rasa, de Terrassa. Llavors portàvem una pancarta que havia fet amb una altra companya i anàvem al cap de la manifestació. Llavors va ser un moment en què va arribar la Guàrdia Civil, no teníem cap sortida i en van agafar a tots els que érem al cap de la manifestació. Llavors em van detenir a 5 persones, ens van portar al quartel de la Guàrdia Civil, perquè va ser la Guàrdia Civil la que va fer la detenció. I llavors va ser tota una nit d'interrogatoris. Van passar coses allà. El que, per exemple, el dia següent, aquella mateixa nit, van venir els meus pares a preguntar per nosaltres i la Guàrdia Civil els va dir que tenien la filla viva per milagro. O sigui que, total, que al matí ens van portar al govern militar d'aquí de Barcelona, ens van tornar a interrogar. Va fer un interrogatori per part de militars del govern civil i seguidament ens van portar a la Model, aquesta presó. Van deixar en aquesta presó els companys perquè un dels companys que havien era jesuïta, el Ricard, el Josep Ricard, i els homes els van deixar en aquesta presó i a una altra noia i a mi ens van portar a la Trinitat. ¿Vale? Allà vam arribar, ens van despullar totalment, van fer dutxar-nos i, individual, clar, no juntes, individual. Ens van treure tot el que portaven, roba i tot, ens van donar una roba que tenien elles, tacada, i ens van posar en una cel·la estàvem incomunicades. Allà vam estar 72 hores incomunicades i després vam passar a una cel·la comunitària on estaven només les preses polítiques. Quan jo vaig arribar a la presó, hi havia 3 preses més. Tres preses polítiques. Llavors, jo vaig estar a la presó 39 dies, en principi processada per un consell militar i seguidament l'advocat van fer tot el procés per poder passar al top. Una vegada aconseguit passar al top, les coses van ser com una mica més àgils. Llavors, el judici es va fer a Madrid un any després, va ser el maig del 73, i la condemna va ser, una multa de 5.000 pessetes perquè jo era menor d'edat, jo tenia 16 anys. Quan em van detenir. Llavors, si no pagava aquesta quantitat, doncs sí que havia dies de presó. Com que es va pagar la indemnització aquesta, la multa aquesta, ja està. O sigui que el judici va ser aquest, no vaig tornar a la presó i aquí va quedar el tema.